La següent pregunta és sobre l'impacte de les tecnologies digitals avançades. Formulo la pregunta en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el diputat senyor Josep Riera. Gràcies, president. Conseller Puigneró, a la setmana passada el govern va guardonar Vinton Cerf amb el Premi Internacional Catalunya 2018 per la seva contribució al desenvolupament d'internet com a infraestructura bàsica i xarxa oberta a tothom. Cerf és el primer tecnòleg que rep el Premi Internacional Catalunya, però de ben segur que en vindran més. Igual que en el seu dia la irrupció d'internet difícilment feia preveure com canviarien les nostres vides, i les ha canviat, una cosa similar passarà o està passant amb la intel·ligència artificial. Internet va arribar per quedar-se i la intel·ligència artificial és una tecnologia clau que servirà, si se'n fa un bon ús, per millorar la vida de la gent. N'estem veient aplicacions ben reals, per exemple, en el programa No pot ser, que recentment ha estrenat TV3 i que presenta Jordi Basté. Encara que el concepte d'intel·ligència artificial no és nou, sí que la seva combinació amb altres tecnologies, com la Internet de les coses, la visió per computador, les dades massives o els sensors intel·ligents, aquesta combinació permetrà fer un salt endavant i es preveuen molts avenços en mobilitat, salut, medi ambient, automació, governança, etc. Catalunya és un nucli potent d'intel·ligència artificial ja des de finals del segle XX, en què comença a desenvolupar-se a partir de grups de recerca en les universitats. Tenim a Catalunya grans infraestructures i grans companyies internacionals inverteixen en projectes d'intel·ligència artificial del nostre país. Tenim un ecosistema de pimes i empreses emergents i multinacionals cobren aquí seus de recerca i desenvolupament. D'aquesta manera, Barcelona es posiciona com a quarta ciutat del món per al futur tecnològic, segons PricewaterhouseCoopers, i tenim una oportunitat única per consolidar Catalunya com a centre de referència internacional de primera magnitud. I deixi'm dir-ho també, tampoc no és casual que aquest govern tingui una conselleria de polítiques digitals que posa en primer pla tots aquests avenços tecnològics. Junts per Catalunya voldríem saber com es prepara el govern per l'impacte de tecnologies digitals avançades com és la intel·ligència artificial. Gràcies, diputat, per respondre.